famílies. Avui parlarem de dents. En aquest vídeo tractarem de desmentir alguns dels mites relacionats amb les primeres dents. El primer mite és molt freqüent, el trobem molt sovint a la consulta, i és el que diu que les dents provoquen febre. Això és fals. La sortida de les dents no provoca febre. El que passa és que a l'època en la que habitualment surten les dents, és una època en la que també tenen moltes infeccions respiratòries els bebès i poden tenir febre, com tots sabeu. Però davant un bebè amb febre hem de buscar un altre origen, perquè no serà les dents l'origen de la febre. El segon mite té a veure amb que amb la sortida de les dents els nens bevegen molt, es fiquen les mans a la boca i és perquè s'estan sortint les dents. Això és fals. El baveig és un procés independent de la dentició, però té un desenvolupament paral·lel. A partir del quart mes és quan es comencen a funcionar més les glàndules paròtides, que són unes glàndules salives que tenim a ambdós costats de la cara, i es comença a produir més saliva. Aquesta saliva no la poden gestionar bé els bebès al principi i per això bevegen més. El tercer mite també el trobem sovint a la consulta i té a veure amb que hi ha gent que pensa que si els nens no tenen dents no poden menjar sòlids. Això és fals. Com a norma general, a partir dels 7, 8, 9 mesos, els nens ja estan preparats per mastegar, encara que no tinguin dents. El quart mite té a veure amb els collarets i les polseres d'àmbar que es fan servir de vegades perquè es creu que calmen el dolor de les dents. Això és fals. No hi ha cap evidència científica de que aquests collarets alleugin el dolor, però el que sí que hi ha és un perill real tant d'asfíxia com d'ennuegament. I el cinquè mite també és freqüent i és que hi ha moltes persones que pensen que les càries de les dents de llest no són importants i no s'ha de fer res. I això és totalment fals. Tot i que són dents que no són definitius i que cauran, tota càries ha de ser tractada i valorada per un odontopediatre. Del contrari, aquesta lesió pot avançar i afectar la dentició definitiva i el teixit que rodeja la dent.